Això de la carbassa és un model copiat del com es celebrava per Tots Sants a Osona i al Ripollès. Potser en dirien... Apa, va. Alguns en dirien supremacista, però és que és així. És a dir, algú de GURB devia traslladar aquest costum a Irlanda o a Escòcia i d'aquí va passar als Estàs Estats Units. dient que Halloween... Sí, el costum de buidar una carbassa i posar una espelma dins, això es feia a la Plana de Vic ja al segle XVIII. Tens proves d'això? I al segle XVII. De fet, està historiografiat i, de fet, el costumari de Joan Amades així ho explica. És que la diferència, ja et dic, és a dir, és el mateix costum troncal que apareix. Tant una cultura celta, que aquí estem acostumats a que venim dels romans i que, és veritat, aquesta transgressió, i no és així. És a dir, la nostra tradició judeocristiana ja tenim abans, perquè els nostres avantpassats eren pagans. Américo Vespucho, Américo Vespucho, Américo a